Aquest cap de setmana s'ha disputat l'última jornada de l'any a la Divisió d'Honor d'Hoquei Herba, que no es reprendrà fins al març. L'hoquei sala, doncs, prendrà el protagonisme a partir del gener. Aquest dissabte s'ha disputat a Can Sales el derbi entre l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa, que s'han emportat els locals per un contundent 5-0. Marc Voltó, aprofitant una passada de Marc Sallés, ha fet el primer als 8 minuts. La sentència ha arribat en el segon quart, quan l'Atlètic ha marcat 3 gols més. Una errada defensiva del Club Deportiu Terrassa ha permès Jason Niles fer el 2-0. Ignasi Guerrero, en una gran acció individual, ha fet el tercer. I en un ràpid contraatac, Jan Malgós ha aconseguit el quart per al seu equip. El definitiu 5-0 ha estat obra de Marc Sallés en el segon temps. Fàcil, no, perquè el Terrassa és un equip que la primera volta ens va empatar 3. Per tant, el nivell d'exigència que hem posat en el partit era molt alt. O sigui que estic content perquè l'equip no ha seguit instruccions d'aquesta exigència i d'aquesta, doncs, no regalar res a ningú. El partido ha sido con diferencia. Si bien el otro día, el pasado domingo, hicimos uno de los mejores partidos de la temporada, este ha sido el peor partido con mucha diferencia de la temporada. Yo ni siquiera en mi carrera como entrenador recuerdo una primera parte tan mala y desde luego, no sé, creo que nunca me había llevado 4 goles en una primera mitad. L'Atlètic continua segon a 3 punts del Polo mentre que el Club Deportiu Terrassa segueix últim. El líder no ha fallat en la seva visita al Pla del Bonaire i ha derrotat l'Egara per 1-2. Un marcador, però, enganyós, ja que el conjunt de Carlos García Cuenca ha estat molt superior. David Alegre, als 4 minuts, ha avançat els barcelonins, però els ratllats han empatat poc després. Un xut d'Eduard Bos l'ha desviat Nani Mengíbar al fons de la porteria. A partir de llavors només ha existit un equip, el Polo, que no ha deixat de trepitjar l'àrea rival. Però la falta de punteria dels seus davanters i el porter Quico Cortés han evitat el gol visitant fins l'últim quart. Ha estat quan Roger Pedrós, de penal córner, ha aconseguit l'1-2 en un triomf just per als barcelonins. Yo creo que le faltó eso, tener un poco más la pelota y hacer nuestro juego. Ellos creo que lo plantearon de una manera de interrumpir nuestro juego. Y bueno, lo hicieron mejor que nosotros. Yo creo que hoy hemos jugado, bueno, al nivel que debe jugar este equipo en los partidos importantes. Yo creo que, sinceramente, hemos sido muy, muy, muy superiores. Para mí el resultado es corto. El Club Egara acaba l'any ocupant la quarta posició en llocs de play-off pel títol.